Bon dia. Continuem les xerrades, les conferències després de la pausa per l'esmorzar. Ara, en primer lloc, a les 12 intervindrà en Lluís Marc Herrera, que és un professor de música, de fet va ser professor meu de música a l'escola, és un professor d'institut, especialista en el període musical a Lleida durant l'època de Màrius Torres i ens parlarà precisament de la relació entre Màrius Torres i el context musical. Moltes gràcies per venir i Bé, doncs som. La faceta periodística de Màrius Torres va desenvolupar-se bàsicament durant l'any 1934 i inicis del 1935, quan el poeta estava instal·lat a Lleida, exercint la medicina, com ja s'ha dit, al costat del seu pare, també metge, Humbert Torres. Màrius, en aquest moment, venia de fer el doctorat a Madrid i exercia a la capital del Segrià com a especialista en malalties digestives. Va ser aquesta una etapa curta, perquè no havia acabat encara l'any 1935, quan Màrius ja va haver de ser ingressat al sanatori de Puigdolena com a conseqüència d'una grip persistent que desembocà finalment i fatídica en una tuberculosi. Durant aquesta curta estada a Lleida, Torres va formar part d'una burgesia privilegiada, un grup social que no era excessivament ampli a la ciutat. Era Lleida, una ciutat habitada bàsicament per obrers, menestrals i camperols. Així doncs, no va costar a Màrius Torres entrar en els cercles elitistes lleidatans, formats només per un grapat de famílies, seguint alhora una llarga tradició familiar ja iniciada generacions enrere. Unes famílies, els membres de les quals es repetien a totes les juntes directives i presidències d'entitats de tota mena, alhora que protagonitzaven la major part de les iniciatives culturals que s'anaven succeint durant les primeres dècades del segle XX. La revista on Màrius Torres va deixar-nos els seus escrits periodístics va ser La Jornada, com ja s'ha dit, era el diari portaveu de Joventut Republicana, existent al diari des del 1930. Era dirigit per en Ramon Xuriguera i va comptar durant els pocs anys de la seva existència amb la participació de pràcticament molts dels militants d'esquerra. Màrius Torres n'era un d'ells i pels seus interessos, aficions i aptituds va encarregar-se de la crònica cultural, de la crònica artística de la ciutat. Van ser un total de 7 articles sobre concerts, exposicions i cinema, dels quals 4 estaven dedicats especialment a la música. D'aquests, 3 a crítiques de concerts fets per la Filharmònica de Lleida i un més versava sobre l'actuació de l'Orfeó Lleidatà, fet a través de les emissions de Ràdio Lleida. D'altra banda, no és d'estranyar que de tots els articles, la major part estiguessin dedicats a temes musicals, perquè ell mateix, com és sobradament conegut, tenia una especial sensibilitat envers la música. Un art molt present en el seu entorn, no solament per tractar-se d'una família burgesa, sinó perquè era també una afició personal que ha quedat reflectida a bastament en les seves poesies. On va aprendre música en Màrius Torres? On va aprendre a tocar el piano especialment? Doncs del cert no us ho puc dir, però puc especular sobre això. Pot ser que aprengués a tocar el piano a través de la mateixa escola. Ell va estudiar al Liceu Escolar i aquesta escola oferia, no eren gaires a Lleida que això oferia la possibilitat als seus alumnes d'estudiar piano com una activitat complementària a les moltes que oferia la mateixa escola. O potser va ser per influència de la seva tieta, l'Helena Pàmies, l'esposa de l'Alfred Perenya, que potser era professora de piano, justament deixeble d'Enric Granados, i va venir a Lleida i va ser una de les fundadores de l'Escola Municipal de Música, l'actual conservatori, a l'any 15, el 1915. Bé, en tot cas, li vingués, o potser també de la mare, li vingués d'on li vingués aquesta influència, la realitat és que el piano es va convertir en l'instrument inseparable
durant els moments i el seu gran company durant els moments difícils. Màrius Torres va ser un cronista, o millor dit, un molt jove cronista. Tenia només 24 anys en aquells moments i ens relatava, sense la malícia potser més pròpia d'edats més avançades, els esdeveniments que s'anaven produint a la ciutat, alguns dels esdeveniments, sobretot en locals com el Saló Catalunya, el Teatre dels Camps Elisis o el Cercle Mercantil. Però quin era l'ambient musical que es vivia a la ciutat durant els anys en què Màrius Torres va estar aquí present? Bé, és justament d'això el que pretenem explicar a partir d'aquí, però voldria fer especial èmfasi en dues de les principals propostes musicals d'aquells anys. D'una banda, dels anys 30, d'una banda, la Filharmònica de Lleida, que va existir entre l'any 30 i fins al 35, i l'Orfeó Lleidatà, que s'havia reorganitzat l'any 32 en la seva quarta etapa, després ho explicarem un parell millor, de la mà d'Antoni Virgili Pinyol. I a partir d'aquesta quarta etapa del 32 realment l'Orfeó va aconseguir una gran activitat i molts èxits. És de tots conegut l'impuls que les iniciatives culturals van tenir a Lleida i a tot Catalunya durant la Mancomunitat de Catalunya de l'any 14 al 23, però per contra és també conegut l'empobriment que en general van patir totes aquestes iniciatives durant el període de la dictadura d'en Primo de Rivera, del 23 al 30. En aquells moments Lleida era una petita ciutat, era una ciutat que al 1900 tenia una població del voltant d'uns 20.000 habitants i a l'any 34 va arribar a tenir una població del voltant de 48.000 habitants. Però això sí, en la mesura de les seves possibilitats, totes les tendències, corrents, iniciatives musicals i culturals en un sentit més ampli, que s'anaven produint arreu, d'alguna manera també reflecteixen, també transcorren a la nostra ciutat, tot i ser una petita ciutat. El cert és que la situació és complexa, perquè si d'una part són molt nombroses les iniciatives que van veure la llum a la Lleida d'aquells anys, fins a la Guerra Civil, almenys en l'àmbit musical, també és veritat que la major part d'aquestes iniciatives va tenir una vida molt efímera. Moltes no van perdurar i van ser moltes les opinions expressades en tots els mitjans del moment, segons les quals, almenys a nivell musical, no s'havia arribat a tenir a la ciutat figures emblemàtiques en el terreny de la direcció, de la interpretació o fins i tot de la composició que fossin realment reconegudes a fora. Hi ha l'excepció, evidentment, dels tres grans músics del moment, Enric Granados, Ricard Vinyes i Emili Pujol, però tots aquests tres músics van tenir un ressò indiscutiblement internacional, però van participar molt poc en la vida quotidiana de la ciutat. Enric Granados havia mort tràgicament al Canal de la Mànega a l'any 16, Ricard Vinyes moriria a Lleida, a Barcelona, l'any 43, però en aquests moments estava instal·lat a París, i Emili Pujol era l'únic, potser dels tres, que va tenir una relació més directa, tot i que molt puntual, amb la ciutat. Per tant, la presència d'aquests tres músics quan es produïa a la ciutat, que hi va ser, era esporàdica, però era molt celebrada, evidentment, però en tot cas, insisteixo, van tenir molt poc a veure amb aquesta vida quotidiana del dia a dia musical de la ciutat. Aquest dia a dia musical hi era, hi havia evidentment un consum, uns hàbits establerts, hi havia unes institucions que cobrien justament aquesta quotidianitat. Quines eren? Doncs mireu, en el terreny de la música religiosa hi havia tres àmbits o tres institucions destacables. D'una banda la catedral, d'una altra banda l'Acadèmia Mariana i encara el Seminari Conciliar. A la catedral s'hi havia fundat un grup coral, l'Escola Cantorum, que va tenir una vida molt activa, efímera, però molt activa, de la mà del seu director, en Ramon Esteve, mossèn Ramon Esteve. A més, a la catedral hi havia els mestres de capella i també els organistes, que eren, bona part, centraven
una part d'aquesta activitat musical, l'Acadèmia Mariana continuava celebrant els certàmens literaris que ja venien des de l'últim terç del segle XIX i, com sabreu, tenia també diverses especialitats premiades en el terreny de la música, de manera que van també catalitzar bona part de les iniciatives d'aquest moment. A la mateixa Acadèmia Mariana s'hi havia format una capella de música que intervenia, un cor, que intervenia en aquests certàmens. I el Seminari Conciliar, a part de la funció, la tasca de formació dels futurs capellans, tenia una capella de música i tenia encara una escola cantorum que participava en tots els actes del mateix seminari, però també puntualment participava en altres actes de fora del seminari de més ressò ciutadà. Pel que fa a música coral, en aquest moment tenim noves aparicions de formacions corals i tenim d'altres que ja venen de finals del segle XIX. Les de nova creació en aquests moments són bàsicament dos, és l'Orfeó Lleida Nova, que s'havia fundat l'any 15, i tenim també l'Orfeó Lleidatà La Violeta, que en aquesta tercera etapa de la seva existència de l'any 15, es va fundar també el 15, i va tenir una vida força activa fins al 26. Després tindrà una etapa de decadència fins a arribar a una reorganització a l'any 32. Per tant, hi ha aquestes dues formacions que apareixen en aquests moments, però en tenim d'altres, com la Paloma i la Violeta, que són corals, grups corals ja existents des de l'últim terç del segle XIX, d'orientació claveriana, que s'havien dedicat bàsicament a la música lírica. En els seus locals hi havia molta sarsuela, de vegades amb professionals, de vegades amb afeccionats, i també els tradicionals cants de caramelles, processons, serenates a personatges de renom, participació en trobades, etc. El món de les bandes de música també és present a la Lleida d'aquests primers anys del segle XX. Trobem d'una banda, la banda popular, que s'havia format l'any 1869, que havia passat per alts i baixos i que l'any 1914, havia passat a ser de titularitat municipal, convertint-se d'aquesta manera en la banda municipal. Però, a part d'aquesta, continuem tenint a la ciutat les bandes militars dels regiments que estan a la Seu Vella. En aquests moments són el regiment d'Albuera i el regiment de Navarra, amb una presència continuada d'aquestes bandes que, a part de la funció militar, també participen activament, s'ha de dir, en molts dels actes musicals de la ciutat. Pel que fa a l'ensenyament o a l'aprenentatge de la música, és a dir, a les escoles de música existents, tradicionalment això s'havia pogut fer només en dos àmbits a la ciutat, a la catedral, a la mateixa catedral, de la mà dels mestres de capella, i també des de mitjan segle XIX a la Casa de Misericòrdia, on s'havia fundat una escola a partir de mitjans de l'any 54, de 1854. Molts dels músics existents en aquests moments, és a dir, a començaments del segle XX, s'han format o en una o en altra d'aquestes dues institucions. Era corrent també que les societats corals, és el cas de l'Orfeó, és el cas de l'Escola Cantorum, tinguessin escoles pròpies on formaven els seus propis cantaires. També hi havia la presència de professors particulars, alguns d'un cert renom, i l'única novetat que es produeix en aquesta, diríem, de les primeres dècades del segle XX és la creació, la fundació de l'Escola Municipal de Música, el que serà finalment el Conservatori actual, que es produeix l'any 1915. A part de tot això que hem comentat, la Lleida d'aquella època també veu la presència de grups de cambra, més o menys nombrosos que actuen en diferents àmbits molt diversos de la vida ciutadana. D'una banda, els cinemes. Lleida, com tot arreu, durant tota l'etapa del cinema mut, tindrà petites formacions de cambra que actuen, de vegades pianistes, de vegades petites formacions de cambra que actuen, que toquen durant la projecció de les pel·lícules, i això també dona una certa sortida als músics del moment, permetran sentir des del repertori clàssic fins a l'òpera o la sarsuela de moda al moment.
A part d'això, aquestes formacions de cambra també les acostumem a trobar en els cafès i també en les esglésies acompanyant els actes litúrgics. En el terreny de les associacions, en aquests anys cal destacar l'activitat de l'Associació de Música, que es va fundar l'any 22 i va desaparèixer l'any 25, i hi ha encara la presència de dos sindicats. Un és la Unió Musical, fundat també l'any 20, que va desenvolupar la seva tasca fins a la Guerra Civil, i encara tenim la Societat de Professors Músics, sindicat musical, creat l'any 26 fins al 32. Pel tot el que hem anat dient fins ara, és evident que Lleida, una petita ciutat, té una gran activitat musical en diferents àmbits, però, malgrat tot això, gairebé cap d'aquestes institucions o activitats o entitats va tenir una vida llarga duradora. Deia abans que la vida de la major part d'aquestes institucions va ser efímera i, en el millor dels casos, les que van aconseguir arribar fins l'any 36, fins a la Guerra Civil, va ser el conflicte el que les va acabar o tancant o, si més no, ajornant durant una colla d'anys ja durant la postguerra. Hi ha encara altres factors a tenir en compte a la ciutat, i és ni més ni menys que la música de ball o la música de jazz. Mireu, va tenir, com a tot arreu, una influència absolutament innegable. Especialment als anys 20, la dècada dels anys 20 és el moment de l'eclosió de la música de jazz. Això procedeix dels Estats Units i ens arriba aquí, sobretot gràcies als enregistraments discogràfics. El primer que es va fer va ser de l'any 17, 1917, i també a l'acció dels militars americans que arriben durant la Primera Guerra Mundial. La qüestió és que, via enregistraments o la presència dels soldats americans, fa que la música de jazz tingui una gran rebuda i un gran desenvolupament a la ciutat, com a tot arreu. Aquelles orquestres de jazz eren conegudes amb el nom d'orquestres americanes i està clar que van tenir una gran acceptació entre el jovent de la ciutat. És un continu la premsa de manifestar-ho. La primera de la qual tenim notícia, que s'havia fundat a finals de l'any 33 a Lleida, era la Ilerda Jazz, amb músics procedents de la Filharmònica, després ho comentarem, però altres que apareixen totes a l'aparició, totes al mateix moment, van ser noms tant, alguns coneguts, altres no tant, com els Cavallers del Jazz, l'Orquestrina Espasa, els Maniàtics del Ritme, els Demons Jazz, l'Orquestra Planes, Select Jazz i encara Dakar Jazz. Totes aquestes van ser les formacions que, per exemple, al Carnestoltes de l'any 34 figuraven que actuaven en diferents llocs del programa del Carnestoltes, que actuaven en diferents llocs de la ciutat. I probablement encara fossin més. Per tant, hi ha una realment eclosió d'aquest tipus de formacions. Un últim factor és l'aparició de la ràdio. Ràdio Lleida, EAJ42, la primera emissora que vam tenir a Lleida, fa la seva aparició a finals de l'any 33, amb la instal·lació de l'antena, la cerca d'una locutora fixa per l'antena, però l'inauguració oficial es faria el 12 de gener de l'any 34. La presència de la ràdio, pel que fa a la música i a les agrupacions musicals de la ciutat, va tenir també una importància cabdal. A inicis de l'any 30 es produïa... Sí? Molt bé, doncs seré molt ràpid. A inicis dels anys 30 es produïa l'aparició de la Filharmònica, de Lleida, l'Orquestra Filharmònica de Lleida. Va ser una vida atzarosa, la de la Filharmònica. Us deia fa una estona que havia durat només 5 anys, va tenir 2 etapes, una de l'any 30 fins al 31, va fer només 2 concerts, es va acabar la Filharmònica i va tardar fins a l'any 33 en què es va tornar a reorganitzar la mateixa Filharmònica fins a l'any 35, és a dir, va tenir aquestes 2 etapes. Durant la primera etapa només va arribar a fer 2 concerts i durant la segona etapa en va arribar a fer 10 d'aquests concerts. Va ser justament durant la segona etapa que Màrius Torres va fer 3 de les crítiques
dedicades a la jornada d'actuacions de la Filharmònica. I encara, només per citar-ho, l'Orfeó Lleidatà també es reorganitza a partir de l'any 32, seria la seva quarta etapa. Màrius Torres, una de les crítiques fetes per Màrius Torres seria dedicada justament a la crítica d'una d'aquestes actuacions de l'Orfeó Lleidatà a través de la ràdio, de l'emissora de Ràdio Lleida. Són les 4 cròniques musicals que fa Màrius Torres. L'Orfeó també té una vida atzarosa. El primer Orfeó del qual tenim notícia s'havia fundat el 1861 durant l'època de l'alcalde Manel Fuster. Després desapareixeria aquell Orfeó, se'n reorganitzaria un segon Orfeó de l'any 1901 al 1904, tornaria a desaparèixer l'Orfeó. L'any 1915, com us deia abans, torna a haver un altre intent de refer l'Orfeó, aquesta vegada sota l'aixopluc de la Violeta, però l'any 26 tornarà a desaparèixer, tot i que una junta rectora va mantenir la seva activitat, tot i que no hi havia concerts, però sí que va mantenir la presència, podríem dir, o l'existència de l'Orfeó. I l'any 32 és quan l'Orfeó, sota la direcció d'Antoni Virgili Pinyol, és quan es reorganitza en la seva quarta etapa i dura fins a l'any 37, en què desapareix per l'acció directa de la guerra. I va ser justament el moment de major esplendor d'aquesta entitat musical. Per tant, el que està clar és que a Lleida, insisteixo, hi ha una gran varietat, una gran riquesa d'activitats, d'iniciatives, de formacions. Algunes d'elles, és el cas de la Filharmònica, és el cas de l'Orfeó Lleidatà, tenen més presència, són projectes de més envergadura, però cap d'ells aconseguirà passar la Guerra Civil. El cas de l'Orfeó és l'excepció, que es reorganitzaria encara en la seva 5a etapa a partir de l'any 54, a partir del 1954. Doncs res més, he intentat fer moltes gràcies i espero que us hagi entès.